Està clar que la rehabilitació d'habitatges està actualment prenent més rellevància que mai. Mostra d'aquest interès és l'elevada inscripció de participants i l'elevat nombre d'assistents a la jornada. En aquests moments estem connectades més de 100 persones. La sessió d'avui porta per títol la implementació d'un programa local de rehabilitació. Per parlar de tot això, avui tenim un panel format per 3 professionals que ens presentaran les experiències que han desenvolupat en els seus municipis. I que, com veureu, són actuacions que ens parlen del canvi d'escala, de passar de rehabilitar edifici a edifici per anar a una escala major, 328 habitatges en el cas de Martorell o 530 en el cas de Bordeus. En primer lloc, per començar, començarem amb una experiència molt interessant sobre la rehabilitació al barri de Buenos Aires de Martorell, en la que, com us deia, es van rehabilitar 328 habitatges de titularitat privada i en la que, a banda de l'Ajuntament de Martorell, també hi van participar l'Agència d'Habitatge de Catalunya i la pròpia Diputació de Barcelona. Per a presentar-nos aquesta experiència, tenim aquí el Rodrigo Alaminos, que és arquitecte, és màster en direcció pública i en direcció d'empreses immobiliàries innovadores i actualment és el coordinador general de l'Ajuntament de Martorell. Bon dia, Rodrigo, quan vulguis, sisplau. Bon dia a tots. Comparteixo. Bé, primer de tot volia agrair a la Diputació i a l'Associació de Gestors de Polítiques Socials d'Habitatge l'oportunitat d'haver-nos convidat a participar en aquestes jornades en les quals anys anteriors hem pogut participar des de l'altre costat de la grada, no? I que segur que en properes ocasions continuarem assistint-hi. En el nostre cas, us explicarem la nostra experiència en matèria de rehabilitació des de la primera línia de foc, amb el repte i la convicció de que rehabilitar no és només una oportunitat, sinó també, en casos com el nostre, és una necessitat. L'intervenció en barris com el de Buenos Aires s'ha de contextualitzar a partir d'entendre la memòria del lloc. És un barri, com molts d'altres, nascut fa 55 anys, on des del punt de vista de la gestió de patrimoni edificat podem diferenciar 3 etapes. Una primera etapa que aniria des de la seva creació fins al traspàs d'aquests actius a favor de la Generalitat de Catalunya. Una segona etapa on el parc d'habitatge era públic i estava gestionat per Adigsa. I una tercera etapa, que és l'actual, on els edificis han esdevingut de propietat privada i es troben en règim de propietat horitzontal. Començant pel principi, com tants altres barris de l'època, Buenos Aires va néixer per atendre a les necessitats urgents dels afectats de les riuades del 62 i per donar resposta a la demanda d'habitatge de la immigració cap a les zones industrialitzades de Catalunya. Amb aquesta necessitat, l'obra sindical de l'Hogar i Arquitectura va acabar construint en una primera fase 648 habitatges a l'any 65 i en una segona fase 600 i escaig més a l'any 77. El nou veïnat de Martorell va suposar doblar la població, passant de 8.000 habitants que tenia el municipi a principis dels anys 60 a 16.000 a finals dels 80. Aquí podem veure, diguem, el barri de Buenos Aires amb les dues fases, la fase 1 indicada en color groc i la fase 2 en color blau, i una mica els primers eixamples del nucli de Martorell. La part antiga estaria a l'altre costat del riu Noia i aquí es veuen, doncs, diguem, l'impacte que tindria aquestes actuacions impulsades per l'administració. La tipologia urbana d'aquest barri, d'aquest nou barri, estava basada en superilles, on es combinaven una dotzena de torres d'alçades de 12 i 13 plantes i 25 blocs lineals de 5 plantes, els quals a la segona fase es van fer palafítics per alliberar les plantes baixes. No? A l'interior d'aquestes superilles hi havia tot un seguit d'espais públics que en aquells primers anys doncs, estaven urbanitzats com es va poder, i amb el perímetre del barri hi ha tot una... Des de l'inici hi havia una gran quantitat d'equipaments que van convertir ràpidament aquest barri
amb un referent, no només pel municipi, sinó per la comarca. Hi havia l'hospital comarcal, hi havia equipaments esportius, etc. Des del primer moment, també, amb aquest barri, es va organitzar un moviment associatiu molt important, que en aquella primera etapa bàsicament reclamava davant de les administracions doncs, les millores amb els edificis i amb l'espai públic que es feien necessàries. La segona etapa del barri, dintre d'aquesta memòria, comença just als anys 80 amb el traspàs del patrimoni de l'Estat cap a la Generalitat, en aquest cas cap a l'Incasòl. L'Incasòl, per la seva banda, com d'altres casos, diguem, assigna aquest patrimoni a Adigsa a partir de l'any 85 perquè gestioni les seves vivendes d'habitatge social i, a més, per l'altra banda, cedeix a l'Ajuntament de Martorell, en aquest cas, tota la part de l'espai públic i els serveis perquè els gestioni. No? Dintre d'aquesta època, durant els anys 90, destaca doncs, les intervencions en matèria de rehabilitació i millora d'aquests habitatges que fa Adigsa, en aquest cas, sobretot, doncs, l'actuació que fa en la primera fase en la rehabilitació de les façanes d'aquestes torres i dels blocs lineals, incorporant un aïllament exterior tipus SATE i, evidentment, doncs, fent una imatge diguem, amb un joc de colors que també modifica el paisatge urbà del barri. A partir dels anys 2000 comença la tercera etapa on els veïns del barri van poder adquirir els diferents pisos i, per tant, des de fa més de 20 anys els habitatges de tot aquest barri són de titularitat privada i els immobles estan constituïts en règim de propietat horitzontal. Aquí les administracions passen a jugar un nou rol en relació a la gestió del parc d'habitatges i les comunitats de veïns entren plenament en aquest joc. Una de les principals actuacions que promouen els veïns és, o són les vinculades amb la supressió de barreres arquitectòniques. Penseu que de tot aquest barri, a excepció de les torres altes, la resta de blocs lineals són edificis de 4 i 5 alçades que no disposen d'ascensor. I, per tant, amb un context on la població del barri va envellint, cada cop es fa més necessari diguem, incorporar aquests elements per suprimir les barreres arquitectòniques. Per aquest motiu, doncs, es fa un primer conveni el 2005 entre Adigsa, l'Associació de Veïns i l'Ajuntament de Martorell per permetre la instal·lació d'ascensors que, com veieu, doncs, en el cas de la fase 2, que seria aquesta, s'instal·len per fora de façana i es creen uns nous balcons, això és una notícia de l'època, i en el cas de la primera fase, que són edificis que tenen balcons, el nucli també es fa per fora i es fan unes passarel·les per accedir al balcó. No? Aquest conveni del 2005, el 2019, no fa massa temps, es va renovar per adequar-lo a les condicions actuals d'execució. Amb aquests convenis, només ràpidament, doncs hi ha una part que financia l'Agència Catalana, una part que financia l'Ajuntament i després doncs, els veïns, evidentment, financien la resta de les inversions amb unes condicions especials per a les rendes més baixes. No? Amb aquest conveni, en virtut d'aquest conveni, també l'Ajuntament acabava d'adequar els espais exteriors, major referent a l'afectació de serveis o millora del voreres per poder permetre l'accessibilitat. Durant aquests 15 anys s'han instal·lat de la proposta inicial de 77 ascensors, s'han instal·lat 48 ascensors que han donat accés a més de 400 famílies a les seus immobles. No? A partir d'aquí, de l'any 2000, també l'Ajuntament doncs, incorpora una política de renovació urbana bastant activa amb la millora de les places i l'espai públic per equiparar-lo a la resta del municipi i també executem diversos equipaments, aquest és la biblioteca, per completar aquesta franja d'equipaments perimetrals que encara consolida més aquest barri com una àrea de centralitat a nivell diguem, comarcal i local i sobretot permet que al barri actualment hi hagi una gran cohesió social i integració. D'aquesta forma arribem diguem, a celebrar els 50 anys del barri on trobem doncs, uns veïns que després de mitja vida s'han convertit en propietaris, un barri molt cohesionat, amb una associació de veïns molt potent i on les administracions participen de forma activa en la millora d'espai públic, els equipaments i en la promoció del programa de supressió de barreres arquitectòniques
que cada cop és més necessari, com hem dit abans, per l'envelliment de la població. Però al març del 2014, quan tot això anava rodat, doncs succeeix un fet inesperat que ens posa a provar a tots. No? En una de les torres de 12 plantes doncs, es produeix un episodi d'experiment del revestiment, d'aquest revestiment SATE que s'havia fet a finals dels 90, i això va comportar, evidentment, doncs, una actuació d'urgència per part dels bombers i dels serveis tècnics municipals, amb la conseqüent adopció de mesures cautelars mitjançant la col·locació de xarxes i tanques a la via pública. No? Posteriorment, s'inspecciona la resta d'edificis i es detecta que la problemàtica d'aquesta torre era una patologia extesa en major o menor grau a la totalitat dels edificis de la primera fase. La qual cosa comença a intuir que la magnitud de la tragèdia pot ser de molta més importància. A partir d'aquell moment, després de l'ensurt, diguem, l'Ajuntament pren la decisió de posar-se al costat dels veïns en comptes de limitar-se només a fer requeriments del compliment dels seus deures de conservació. I, de fet, la nostra visió és que calia abordar aquesta problemàtica en el seu conjunt i, per tant, era important mobilitzar de forma simultània totes les comunitats afectades per no deixar que cap comunitat quedés enrere. No? També sabíem que els veïns estaven molt neguitosos, ja que l'opinió majoritària defensava que la responsabilitat d'aquest problema que havia estat sobrevingut la tenia Adigsa, perquè, segons ells, havia fet malament les obres de les façanes abans de vendre'ls i els pisos. No? Aquest pensament, potser més simple, però també molt arrelat a molta part dels veïns i veïnes, va ser un dels elements que ens va tocar, diguem, gestionar. No? Calia tenir en compte, sobretot, que per molts veïns aquesta situació era molt difícil de pair, tant des del punt de vista econòmic com per la complexitat de la gestió. El barri de Buenos Aires es concentra el 50% de la població de més de 70 anys del nostre municipi i el 50% de la població amb rentes més baixes, amb el que realment és un context que dificulta segons quines actuacions. Bueno, primer de tot, era necessari determinar l'abast real del problema. I en aquest cas, el que vam pensar des de l'Ajuntament que el millor seria que un tercer de solvència contrastada fos qui establís les causes i discernís les possibles responsabilitats. Per aquest motiu, vam demanar el suport a la Gerència d'Habitatge de la Diputació de Barcelona, que alhora va encarregar a un equip d'arquitectes, el Ramon Muñoz i l'Alfredo Fernández, la redacció d'un document de diagnosi de patologies i propostes de rehabilitació. Aquest document es va redactar doncs, durant els principis del 2015 i va estar llest al maig del 2015. Per fer aquest document i per fer totes les proves prèvies, també vam fer diverses reunions amb els veïns per explicar-los el que anàvem a fer i quin era l'objectiu, no? Que des de l'Ajuntament ajudéssim a establir quina era la problemàtica i quines eren les possibles solucions. No? Aquest seria el panell resum del document, disculpeu, tiro enrere. Això és la planta de la primera fase. Amb aquest esquema s'indica el diferent grau d'afectació de les façanes. Es veuen les torres color vermell, les façanes més afectades, i un dels blocs lineals també en color taronja, on també hi havia perills de despreniments i s'havien observat, un cop fetes les proves, doncs, que hi havia patologies i vicis ocults de major envergadura. La resta dels blocs tenien algun problema, però de menor abast, i per tant, amb la proposta d'intervenció, veureu que tant el pressupost com les mesures que es preveuen són més suaus. No? El document, tal com el vam plantejar, com es va plantejar des de la Diputació i l'equip tècnic, diguem, identificava les patologies i plantejava diverses graus d'actuació amb una estimació de cost, no? Des de les mesures cautelars, que són la primera columna, les intervencions mínimes amb un pressupost estimatiu, la intervenció recomanada, que era tot allò que sembla que era prudent fer vista la informació que es tenia, la intervenció completa, que era una intervenció on es feia tot l'anterior, però a més, doncs, en el cas de les torres, per exemple, doncs es feien totes les façanes noves per no deixar, diguem, alguna façana encara antiga, malgrat que no representés cap problema o molts problemes en l'actualitat. No? I després hi havia la intervenció millorada, que era anar més enllà i incorporar qüestions més de sostenibilitat, temes tècnics amb els balcons, actuacions, diguem, que estarien alineades amb l'estratègia de rehabilitació de l'agència
d'habitatge de Catalunya, però que en aquest cas doncs, seria doncs, millorar les intervencions que enteníem que eren les suficients com les parlades anteriorment. Veureu que aquí apareixen totes les torres, les 6 torres, on s'han de fer mesures cautelars i on l'abast de la intervenció completa estaria sobre el 1.400.000 i la intervenció millorada a les 2.400.000, i dels blocs lineals doncs, hi ha L6, que aquest efectivament és el que té la façana més malament i on també caldria mesures cautelars i on la intervenció també té una certa dimensió. No? Aquest document el vam explicar, com hem comentat, i va servir per fixar el full de ruta. A partir d'aquest primer suport de la Diputació, vam reafirmar-nos i vam explicar als veïns que calia actuar de forma simultània en totes les comunitats on es van detectar les patologies greus, eren les 6 torres, més les 4 comunitats d'un dels blocs lineals. També vam explicar i estàvem convençuts que calia actuar de forma unitària, tant per economia d'escala com per executivitat. Per això vam proposar que tots els afectats encarreguessin els treballs tècnics, els mateixos tècnics que havien fet aquesta diagnosi prèvia, per un tema de celeritat, i també vam començar a parlar de que seria convenient que la licitació de les obres es fes de forma conjunta i que fos una única empresa constructora la que pogués abordar totes les actuacions i que realment doncs, tota la complexitat i tota la solvència de l'execució doncs, estigués liderada per una empresa amb cara i ull. No? Finalment, també, a partir d'aquest document vam veure clarament que calia buscar finançament i ajuts, en aquest cas per part de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, que ara em referiré, i després també l'Ajuntament es va comprometre a completar part d'aquests ajuts a les comunitats sempre i quan elles abans haguessin obtingut la subvenció de la Generalitat. No volíem, diguem, que això semblés una acció, diguem, on no fes falta l'esforç de tots nosaltres. No? I, per tant, el primer esforç l'havien de fer els interessats, que eren les comunitats, aconseguint aquesta subvenció de la Generalitat i, per tant, abans, redactant les ITs, els projectes i demanant les autoritzacions i permisos que feien falta. Això es va fer en un temps rècord, perquè va sortir la convocatòria d'ajuts a la rehabilitació del 2016, al maig, i tota aquesta documentació, inclosos la sol·licitud de llicència d'obres, es va haver de demanar en 3 mesos, però ja havíem fet aquesta tasca prèvia d'identificar què fer i com fer-ho, i totes les comunitats, després de cadascú fer els acords interns oportuns, doncs van estar diguem, encertades en apuntar-se en aquesta forma. No? Finalment, quan vam tenir els projectes definitius fets de cada edifici i vam poder quantificar quina era la subvenció màxima que l'agència podia donar i els va donar, nosaltres vam quantificar també la subvenció per part de l'Ajuntament, que es va establir amb aquest 20%, de forma que sobre la despesa elegible doncs, els veïns i veïnes van tenir un cofinançament del 55%, tenint en compte que la resta, el 45% de la despesa elegible, l'havien d'assumir ells, a banda de temes que no estaven inclosos en la despesa elegible de les bases de la convocatòria de rehabilitació d'habitatges, no? Que és l'IVA, els impostos i les taxes, entre d'altres coses. També hi havia alguna actuació que era necessària fer d'obra, però que per la seva naturalesa no estava inclosa en la despesa elegible. Aquest és el full una mica de finançament i de l'abast de les actuacions, com ha dit l'Anna a la presentació, no? 328 habitatges diguem, incorporats en aquesta actuació, amb un pressupost protegible de 1.600.000, que si li sumes l'IVA i la resta doncs, se'n va quasi als 2 milions. L'esforç de subvenció de l'agència vol al 500.000, l'esforç de la subvenció de l'Ajuntament vol als 320.000 euros i tot el subvencionat vora dels 880.000 euros. Un cop ben... Bueno, és important també, fer, en aquest cas, pensar que la subvenció que vam fer des de l'Ajuntament la vam vehicular a partir d'un conveni de col·laboració també amb l'Associació de Veïns i que la nostra subvenció, la subvenció que vam dissenyar,
està pensada per ser complementària a la subvenció de l'agència. En aquest sentit, la forma de pagament, per exemple, si l'agència pagava el 35% de les obres al finalitzar l'execució, un cop justificades, malgrat que podien haver alguna bestreta pel camí, nosaltres la vam plantejar al revés. Vam plantejar-la des de l'inici, aquest 20% es podia aconseguir tot l'import com a bestreta abans d'iniciar les obres. Això ho vam determinar així perquè sabíem les dificultats que tenien les comunitats per buscar finançament i, sobretot, doncs, per donar confiança a les empreses constructores que licitaven aquestes actuacions de que les comunitats serien solvents. Vam avançar aquest finançament. Després, cada comunitat de veïns va buscar el finançament. De fet, van buscar-lo de forma conjunta, van buscar finançament que és de la Caixa de Guissona i van aconseguir aquest finançament per a totes les comunitats i després els veïns que van voler van disposar d'aquest finançament i els veïns que no doncs van finançar directament les obres. I també, evidentment, durant tots aquests mesos, des que vam començar a fer els treballs, un cop van visualitzar que feia falta fer aquestes intervencions, es van començar a recaptar doncs, les quotes per fer front a les despeses. No? Un cop vam tenir tota la part aquesta més econòmica en marxa i els projectes carregats i les obres licitades, ja va ser qüestió de començar a fer les obres. No? Per l'execució de les obres es van complir bé els terminis que es preveien a les bases de les subvencions, no? 6 mesos per començar, 18 mesos per acabar totes les obres. Durant l'execució, l'equip tècnic i la constructora van estar, diguem, conjuntament amb els veïns doncs fent el seguiment de les obres. Des de l'Ajuntament també vam tenir una persona dedicada setmanalment al seguiment de les obres i amb l'agència i amb la Diputació també vam fer alguna visita conjunta per anar, diguem, fent el seguiment i observant doncs, tota aquesta diguem, previsió que s'havia fet com es anava a complir. No? Això són unes imatges, per no entrar en detall, amb les patologies de diversos elements que es van intervenir en aquestes intervencions, no? Des de coronacions, des de tema de forjats, tema de supressió de barreres arquitectòniques a l'accés dels habitatges, tema d'instal·lacions i, sobretot, les patologies de la façana SATE, que es va demostrar doncs, que no estava ben executada en gran part d'aquesta primera intervenció que es va fer a finals dels anys 90. No? Després de tot, després de 4 anys, no? doncs vam aconseguir això. No? Això seria una imatge actual, no? Doncs on es van renovar totes les façanes d'aquests 7 edificis, 6 torres i el bloc lineal, no? On, a més, no només s'ha sanejat tots aquests problemes i s'han resolt, sinó que, a més, doncs, s'ha aprofitat per resoldre temes de cartells en planta baixa, renovar instal·lacions, etc. I, realment, després d'aquest incident, 4 anys després, doncs, el que vam trobar és que no només s'havien adequat els edificis a les ITES, sinó que, a més, doncs, s'havia aconseguit mobilitzar tots els veïns per aconseguir un projecte en comú. No? Jo voldria acabar tornant al principi de la meva exposició, no? Situant la rehabilitació en el pla social. O sigui, no només com una voluntat o com un objectiu, sinó com una necessitat. No? Un repte on està demostrat que, malgrat les dificultats pel que fa a la complexitat de la gestió, molt complexa, la dificultat de finançament, us ho podeu imaginar, segur que hem parlat d'altres ocasions, i el sobrecost derivat de la fiscalitat, sota el meu punt de vista, una fiscalitat a vegades injusta, el tema de l'IVA, sobretot amb qüestions que tenen a veure amb la conservació pròpia i no amb millores, que malgrat totes aquestes dificultats, és possible que les diferents administracions es coordinin de forma àgil i eficient, en aquest cas la Diputació de Barcelona en una primera instància i després amb l'Agència Catalana de l'Habitatge i l'Ajuntament de Martorell, que la col·laboració público-privada funcioni, és a dir, que els veïns i les administracions conjuntament podem ser capaços de liderar projectes i executar-los tan complexos com aquest, que el lideratge polític sigui d'utilitat, és a dir, aquest impuls, evidentment, va ser des del primer moment, i en el nostre cas, el nostre alcalde, no? L'equip de govern, van tenir clar que havien de ser el tractor perquè tot això no es cronifiqués i no s'encallés, sinó al revés, que es resolgués, que l'associacionisme serveix per apretar, a les administracions, però també als propis veïns. Aquí el paper de l'associació de veïns ha estat clau, amb
amb el anar fent que tothom vagi seguint, diguem, la direcció marcada i també resoldre els conflictes que han pogut haver entre diferents veïns, entre diferents comunitats, entre les comunitats i les empreses, amb l'Ajuntament també. Aquest paper de l'Associació de Veïns ha estat clau també. També ha estat una oportunitat que el sector de la rehabilitació, tant els professionals i les empreses, demostrin la seva solvència i la viabilitat. Segur que això ha estat una oportunitat de negoci per a les empreses que han participat, i així ha de ser, de fet. I que fins i tot en barris com el de Buenos Aires, de rendes baixes, i on la memòria col·lectiva encara recorda aquells moments de quan Adigsa ho pagava tot, és possible canviar cap a una cultura de la corresponsabilitat dels propietaris en la conservació i manteniment dels seus immobles. No? Per tant, els casos com el de Buenos Aires, tornem a dir que la rehabilitació és una necessitat bàsica i no només una oportunitat o un repte, i esperem que, evidentment, doncs, continuem, a banda de resolent qüestions com aquestes, doncs, amb altres programes que sí que portem de més temps funcionant, com de la supressió de barres arquitectòniques, que encara ens queden uns quants ascensors per instal·lar. I per part meva, doncs, agrair-vos la vostra atenció i resto a la vostra disposició. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Rodrigo. Molt interessant aquesta experiència, poder conèixer de primera mà una experiència local de rehabilitació del parc privat de Reeixida i saber com s'ha finançat, conèixer tots aquests aspectes que ens has destacat a les conclusions sobre la gestió, la col·laboració entre administracions, la col·laboració público-privada, el paper de les administracions i, sobretot, com anem extenent el tema de la importància del manteniment, de la rehabilitació. A veure si tenim ocasió al final, tindrem una estona per parlar amb una mica més de detall de tots aquests temes amb la resta dels ponents. Tenim molta gent connectada, tenim moltes preguntes, mostra de l'interès que suscita el tema. Estem connectades 140 persones. I ara, a continuació, José María Ruiz de Temiño ens explicarà el programa de manteniment i de rehabilitació de l'habitatge social de l'Ajuntament de Saragossa. Com sabeu, Saragossa té una llarga trajectòria amb aquests temes. José María Ruiz de Temiño és arquitecte, té una llarga trajectòria tant al sector públic com a responsable del Servei de Projectes i Obres de l'Ajuntament de Saragossa com al sector privat en l'àmbit de l'arquitectura i la consultoria en urbanisme. Actualment és el director general de la Societat Municipal de Saragossa i Vivienda. José María, quan vulguis. Endavant. Muy buenos días, Ana, y muchos días y muchos muy buenos días a todos los que me escucháis. Voy a compartir la pantalla. Vale. A ver si esto funciona. Muy bien. Bueno, voy a hablar un poco sobre el tema de la experiencia en Zaragoza de tanto el mantenimiento como la rehabilitación, el mantenimiento de nuestro parque público de vivienda como de la rehabilitación tanto pública de nuestro parque como de la rehabilitación de del sector privado. Hay una primera cosa que quería comentar respecto a la política de regeneración, rehabilitación, regeneración y renovación urbana, las famosas 3R, de las cuales, como sabéis, la rehabilitación es una parte de la regeneración. Hay cuatro aspectos muy importantes en esta política. Una, que se tienen que tener muy claros los objetivos. La segunda sería que la acción debe ser planificada. La tercera, que la gobernanza debe ser eficaz y coordinada. Y la cuarta, que debe existir un verdadero compromiso para ir a la acción. Entonces, hablando de objetivos claros, ¿no? Voy a ir separando lo que es la parte de mantenimiento con lo que es la parte de rehabilitación. Respecto al mantenimiento del parque de vivienda, por situaros, Zaragoza Vivienda gestiona en estos momentos 2.391 viviendas, de las cuales 1.801 son en propiedad, 1.711 están en edificios propios, en 172 edificios, tenemos desde edificios de 160 viviendas
hasta edificios que son de 3 viviendas en el casco histórico. Y luego hay 90 viviendas que son en propiedad, pero están sueltas y dispersas en la ciudad, que eso es una de las cosas que además, pues, desde el punto de vista de mantenimiento, pues genera, no es lo mismo gestionar edificios conjuntos que gestionar tanta vivienda suelta. Y luego, aparte, gestionamos 590 viviendas de un programa de captación que se lleva años realizando, de captación de vivienda vacía de particulares, que Zaragoza Vivienda gestiona tanto el alquiler como el seguimiento social, como el mantenimiento de estas viviendas también. Entonces, vamos, que pasado y o presente y futuro, ¿no? Lo que estamos haciendo ahora, y es muy importante, por supuesto, es que los edificios, el parque de viviendas, se mantenga en buenas condiciones, tanto de uso como habitabilidad, y para esto hay que invertir dinero, ¿no? Zaragoza Vivienda invierte bastante dinero al año en el mantenimiento de su parque de vivienda, ¿eh? Más de 1,5 millones al año en el mantenimiento de su parque. Ahora el mantenimiento es bastante reactivo, aunque hay unas contratas y hay una parte de un mantenimiento que sí que está programado, el normativo, pero luego, bueno, pues se va conforme hay llamadas, tenemos unos técnicos generales de zona, unas contratas, tenemos dividida la ciudad en dos sectores con 2 contratas, ahora vamos a preparar un nuevo contrato para estas contrataciones, y la comunicación con los usuarios pues es vía telefónica y vía mail, y el registro de las incidencias es manual. Esto es bastante costoso realmente. Entonces, el objetivo que tenemos, ¿no?, el futuro, es que pasemos a un mantenimiento predictivo, que pasemos a una comunicación digital y que, por supuesto, el seguimiento de incidencias sea digital y automatizado. Zaragoza Vivienda está inmerso ahora en un gran proyecto de transformación digital, a que tanto nuestros procesos, nuestros procedimientos, la comunicación con nuestros clientes, la comunicación con nuestros contratistas y proveedores y la comunicación con nuestros edificios sea digital. Con respecto a la rehabilitación de nuestro parque de viviendas, que como hemos dicho es 1.801 viviendas, pues el punto de partida es que hay 55 edificios con 683 viviendas, pues que están construidos entre finales de los 80 y finales de los 90. Entonces, el objetivo que tenemos es que vamos a trasladar los objetivos europeos de eficiencia de energética y descarbonización a nuestro parque de vivienda, por supuesto, antes del 2050. Para ello es importante contar con objetivos medibles, y por eso hemos establecido una hoja de ruta de transformación y digitalización de todo este seguimiento. El punto de partida que tenemos es que, como nuestro parque de viviendas se empezó con un plan en los años 80 de construcción de 1,000 viviendas, pues los edificios realmente pues están mal aislados, son ineficientes. Ahora hemos presentado dentro de las ayudas de IDAE al PRE, pues uno de estos primeros edificios, pues que las carpinterías eran correderas de aluminio sin rotura de puente térmico, con vidrios monolíticos y con unas pérdidas impresionantes, además con calefacción individual a gas, ¿no? Entonces, de estos edificios más mal aislados e ineficientes, pues por la época en la que se construyeron, pues lo que implica es una falta de confort, pues los gastos energéticos son elevados, daros cuenta que son viviendas sociales, y entonces impacta mucho en la economía de nuestros inquilinos los costes energéticos, y la gestión energética no está coordinada. Tenemos muchos tipos de calefacción, algunas los más recientes con calefacciones centralizadas, pero los iniciales fueron calefacciones individuales con calderas individuales a gas, algunos edificios pues por reducir el coste de inversión con calefacciones eléctricas, muy poca. La verdad es que no es un parque excesivamente modélico por la época en la que se construyó. ¿Qué es lo que estamos haciendo? Pues, por supuesto, comenzar un programa de rehabilitación de nuestro parque de vivienda, donde vamos a poner la incidencia en la mejora del aislamiento de la envolvente, en la fachada, en los bajos y también en la cubierta, poner el abrigo al edificio, ¿no?, con distintas alternativas. Por supuesto, siempre el aislamiento por el exterior,
primero para no tener que entrar en las viviendas y segundo para romper todos los puentes térmicos. En unos casos pues será con soluciones de SATE y en otros casos pues puede llegar a ser con soluciones de fachada ventilada. Y por supuesto con cambios de carpintería, que es una de las claves, pues utilizar carpinterías con rotura de puente térmico y sobre todo en la mejora de los vidrios. Ahora en una ventana el vidrio es la parte más importante y ahora con los vidrios de nueva generación, pues con triples cámaras de argón, con intercalarios, ya que también son eficientes y con vidrios además en función de, con control solar o bajo emisivos en función de la orientación. Lo que nos va a hacer es que las viviendas sean, por supuesto, mucho más confortables y que la temperatura sea mucho más homogénea y, por lo tanto, el coste de explotación mucho menor. Lo que vamos a querer, por supuesto, es monitorizar y seguir este gasto. Hemos iniciado con un proyecto europeo en un edificio de 53 viviendas en Maestro Tellería y lo queremos extender este programa de monitorización a todas nuestras viviendas porque el objetivo, como hemos dicho, es eliminar los combustibles fósiles y tratar de trabajar con energías renovables. Uno de los proyectos que estamos haciendo ahora en Frailuz Urbano, 80 apartamentos tutelados, en el cual vamos a establecer un sistema para hacer edificios prácticamente de consumo casi nulo a través de placas solares híbridas, con acumulación estacional, ¿no? De tal forma que con el agua que calentamos la podemos acumular en la época de verano para utilizar en invierno y luego aparte con la parte fotovoltaica pues sirve para aprovechar de energía gratis para alimentar las bombas de calor. Con respecto al parque de vivienda privada, que la Ayuntamiento de Zaragoza lleva desde hace muchos años haciendo un programa de rehabilitación y de ayudas a la rehabilitación, pues hay que tener en cuenta que el parque de viviendas construido antes del año 90 pues es de casi 195.000 viviendas, que es el 60% del total. Entonces, el objetivo es trasladar los objetivos europeos de eficiencia y descarbonización. Tenemos 30 años hasta el 2050. Estamos en desarrollo de una plataforma de seguimiento de resultados de la rehabilitación. En estos momentos tenemos una serie de convocatorias anuales, que algunas están incidiendo en las actuaciones integrales en el edificio. La última convocatoria estamos exigiendo que la disminución de la demanda sea de un 50%, es un parámetro muy exigente, pero creemos que es necesario. Ahora, en estos momentos, la monitorización de resultados es voluntaria, pero se prima en el proceso competitivo de concesión de ayudas. La iniciativa parte siempre de las comunidades de propietarios. Se va haciendo edificio a edificio, portal a portal, y lo que sí, como veremos luego con los datos, hay un gran interés de las comunidades autónomas, de las comunidades de propietarios, se ha despertado un gran interés y no se actúa en el espacio público. ¿A dónde queremos ir? Pues queremos ir a un cambio de escala en la rehabilitación, ¿no? Primero a programas con presupuestos plurianuales, o sea, que no sea una ocurrencia de cada corporación cuánto va a invertir en rehabilitación cada año, sino que haya una programación y que haya una continuidad. Por supuesto, la exigencia energética tiene que ser máxima, hay que disminuir la demanda, lo primero, y luego, por supuesto, impulsar el uso de renovables. Queremos hacer un gran programa de monitorización para realmente conocer los resultados. Estamos participando a través de la Cátedra de Zaragoza de Vivienda por la Universidad de Zaragoza en diversos estudios de investigación para impulsar la monitorización, de tal forma que podamos gestionar a distancia. Y lo que he dicho, el cambio de escala de las rehabilitaciones. Tenemos que pasar de la escala de edificio a edificio a la escala integral de barrio. Coger barrios enteros y realmente que no solo sea rehabilitación, sino regeneración urbana, para lo cual es fundamental el análisis y la gobernanza y la participación ciudadana. El cambio de escala, lo que hemos dicho, dentro de la rehabilitación de viviendas privadas, pues si estamos en los años anteriores, pues ya veis, con 500 viviendas al año que estamos rehabilitando, pues tardaremos 390 años en rehabilitar todo nuestro parque de vivienda. Hay que dar un salto de escala. Y para poder rehabilitar todo el parque en los próximos 30 años deberíamos de rehabilitar aproximadamente unas 3.500 viviendas al año. Con lo cual el cambio de escala
es uno de los objetivos prioritarios. Con respecto a la acción planificada que hemos comentado, ¿no?, y a los resultados, tanto en planificación, en mantenimiento como en rehabilitación, pues o tenemos esa planificación estratégica que sea guía, ese horizonte a donde queremos llegar, o es muy difícil de trabajar, ¿no? La visión transversal, ¿no?, con todo el resto de políticas de la ciudad, ¿no?, hay que incluir sobre todo a todos los agentes. Zaragoza tiene un programa muy intenso de gestión social de sus viviendas, ¿eh? Hacemos una gestión y un seguimiento de nuestros inquilinos y todo lo que es el área de rehabilitación, regeneración, el área de proyecto, el área social, el área económico y, por supuesto, el área de patrimonio y el contacto directo con nuestros usuarios. Esto nos va a marcar una hoja de ruta que para los próximos años queremos rehabilitar el 40% de la, hacer la rehabilitación energética del 40% del parque municipal en los próximos 4 años. Y luego, aparte, vamos a continuar con la ampliación del parque de vivienda, si los presupuestos finalmente se aprueban, con promociones de vivienda con criterios de máxima eficiencia energética. Queremos, a partir de ahora, que el parque de vivienda municipal, tanto el que vamos a gestionar de alquiler social como la ampliación, donde no llegue la iniciativa pública, deberá llevar la iniciativa privada, porque en esto es fundamental la colaboración público-privada, y con parte de nuestro suelo queremos licitar derechos de superficie para que la iniciativa privada construya edificios de alquiler asequible para jóvenes fundamentalmente. Siempre bajo el parámetro de que los edificios queremos que sean, a partir de ahora, Passive House Plus, es decir, el máximo aislamiento y la máxima reducción de la demanda y la máxima utilización de energías renovables. Para dar unas pequeñas líneas en cómo enfocamos la rehabilitación de vivienda privada, pues en la convocatoria del 2020 pues había 4 líneas. Este año ha sido récord, este año ha habido 6,8 millones en ayudas de rehabilitación, es la cifra más elevada de todas las corporaciones. La línea 1 es eficiencia energética obligatoria, obligación reducir la demanda un 50%, un límite de 16.000 euros por vivienda y una ayuda entre el 45% y el 55%, porque va en proceso competitivo con una serie de cuestiones que se valoran. Luego la línea 2, que es accesibilidad completa, sobre todo el cambio de ascensores. La línea 3, que es complementaria a la línea 1 y 2, que es para unidades de convivencia vulnerables dentro de los que piden línea 1 y línea 2, pues hay una pequeña ayuda para estas familias con un 25% de su cuota y un límite de 1.500 euros. Y luego, en los interiores de los edificios, pues también se subvencionan actuaciones de accesibilidad, de eficiencia o de conservación o de adaptación a normativa, ¿no?, con el 50% y un límite de 6.000. En el año 2021, que estamos empezando a preparar las ordenanzas y las líneas, pues lo que queremos es implicar el cambio de escala y la gestión de la cercanía. Si queremos llegar al objetivo del 2050, evidentemente el cambio de escala es fundamental. Y hay una cosa muy importante que en Zaragoza se ha dado, es la conciencia ciudadana. O sea, si vemos, por ejemplo, la comparativa del año 19 con el año 20, en el año 19 hubo 516 solicitudes para 1.913 viviendas. En el año 20 ha habido 1.325 solicitudes para 9.500 viviendas. O sea, el porcentaje de incremento es brutal. ¿Eso qué significa? Que las comunidades, que los habitantes, que los ciudadanos cada vez están más comprometidos y concienciados con el cambio. Con el cambio desde el punto de vista de la regeneración energética y de la eficiencia energética. Con lo cual yo creo que las administraciones y las empresas públicas tenemos que aprovechar ya esta conciencia ciudadana para de una vez establecer planes con dotaciones continuadas, bien planificadas y bien gestionadas para poder dar respuesta a este clamor que evidentemente se está dando entre los ciudadanos. Ahí tenemos también pues el porcentaje de los expedientes de las distintas líneas que he comentado antes. Aquí vemos pues algunos ejemplos, ¿no?, de todos conocidos, pues la dotación de ascensores en exteriores, en viviendas de parques sindicales
similares a estos tenemos en todas las ciudades de España. Y como conclusiones, pues cuatro o cinco ideas, ¿no? Por una parte, que para hacer política de rehabilitación, regeneración, renovación urbana, hay que tener una dirección, hay que tener un horizonte. Y que no solo basta con tener presupuesto, sino que hay que planificarlo. Estamos ahora todos, me imagino, que inmersos en la carrera de captación de fondos europeos, haciendo programas y haciendo proyectos para captar un recurso escaso en nuestras administraciones como es el dinero, ¿no? No basta tener presupuesto, sino que hay que planificarlo para gastarlo bien. Desde luego, tampoco es suficiente la estrategia si no existe un compromiso de ejecución. Para ello, la gobernanza. Es necesario liderazgo y responsabilidades. Y el mensaje que yo creo más importante es que es hora de pasar a la acción. Llevamos muchos años con cientos de estudios, análisis, propuestas, y ahora es el momento de pasar a la acción. Muchas gracias a todos. Muchísimas gracias, José María. Molt interessant totes les reflexions que ha fet. Em quedo amb l'última frase que diu cal passar a l'acció, realment. Molt interessant parlar de lideratge, de direcció, de la necessitat de comptar amb un projecte. Són coses que són imprescindibles. Em quedo amb un punt que també ha destacat diverses vegades al llarg de la intervenció i que permet enllaçar amb la següent presentació, que és la necessitat del canvi d'escala de les polítiques de rehabilitació d'habitatge, de deixar de treballar d'edifici a edifici i passar a una escala superior, la de bloc, la d'illa, la de barri, la de districte, i també de la necessitat del canvi d'escala amb el nombre de rehabilitacions. La xifra que ens ha posat el José María ha estat realment impactant. D'aquesta manera ja donem pas a la darrera presentació d'avui, després de la qual tindrem un petit debat amb els tres ponents. Es tracta del projecte GEAQUI, de rehabilitació de 530 habitatges a Gran Parc de Bordeus, que ens permet plantejar el tema de la innovació, de com introduir la prefabricació, l'accessibilitat, la millora de l'eficiència energètica, la rehabilitació. Aquesta intervenció sobre uns edificis d'habitatges preexistents amb moltes deficiències va ser concebuda pels arquitectes Lacaton i Bassal, projecte pel qual van ser mereixedors del Premi d'Arquitectura Mies van der Rohe l'any 2019. Aquesta experiència ens la presentarà el Jean-Luc Goxa, que és el director general d'Aquitanis, l'empresa pública d'habitatge de la ciutat francesa de Bordeus. Us he de dir, ell farà la seva presentació en francès, per tant, tenim traducció simultània. Si voleu sentir la traducció en català, heu de prémer a la part de baix l'opció de Spanish, perquè el Zoom encara no té l'opció català. Si poseu Spanish, la sentireu en català. I us recomanem que poseu silenciar l'àudio original. Res més. Amb això dono ja la paraula a Jean-Luc Goxa. Benvingut. Merci Anna, merci a vous tous de m'acollir. D'haver-me convidat a aquest webinar. Estic encantat de poder participar a les vostres feines. Per començar, compartiré la pantalla amb la meva presentació. Aquí la tenim. Molt bé, espero que tots i totes la pugueu veure en pantalla completa. Una miqueta de paciència mentre ho poso bé, però ja ho tenim. Doncs bé, com deia, moltíssimes gràcies d'haver-me convidat a aquest webinar, com us acabo de dir. Jo soc Jean-Louis Gore, director general d'Aquitanis, que és una oficina pública de l'habitatge connectat a la zona metropolitana de Bordeus, que agrupa uns 30 municipis. Aquitanis
és, per començar, un doncs, planificador urbà. També construïm habitatges i també els gestionem. És a dir, que actualment tenim 20.000 habitatges en tot el territori de la regió d'Aquitània, el perímetre de competencial sobre el qual intervenim. Tenim actualment gairebé 40.000 habitants que viuen en 2.500 habitatges. Doncs, quatre agències de proximitat són les que gestionen el conjunt del patrimoni repartit en tota la zona de Bordeus i en tot Aquitània, com veureu. L'organisme té 100 anys. Aquest any celebrarem el nostre centenari. Per tant, tenim un cicle de producció d'habitatges de l'ordre de 2.500 habitatges en el procés de producció i gairebé el mateix nombre en el procés de rehabilitació d'habitatges. Aquitanis, en 100 anys, evidentment, ha gestionat tota la història de l'habitatge de protecció oficial a França i ha construït, per tant, molts habitatges i és necessari rehabilitar-los en tot el patrimoni que tenim. La facturació d'Aquitanis és de 100 milions d'euros, de 110 milions d'euros de facturació anual. Molt bé, us parlaré d'una rehabilitació emblemàtica, l'anomenada GHI. GHI és l'acrònim de Generació d'Habitatges Innovadors, els tres habitatges. I pel que fa a les necessitats d'una comunicació eficaç, hem volgut rebatejar GHI com a Generació d'Habitació o d'Habitatge Innovador. Ens vàrem interessar per un barri, el Gran Parc de Bordeus, que és un barri que va seguir l'alça de la taxa de natalitat i l'èxode rural empès per la crisi de l'habitatge a Bordeus just després de la Segona Guerra Mundial. L'any 46 es va veure la necessitat de construir el més ràpidament possible 10.000 habitatges. Varen fer crida a un arquitecte urbanista, Jean Royer, que en la seva acció a la realització d'aquest barri va seguir la construcció tradicional que veiem a Bordeus, que és una construcció de tipus individual, doncs retallada molt baixa a Bordeus. No hi ha molt de relleu i alhora hi ha pocs habitatges que siguin elevats. I en aquella època calia construir molt ràpidament. I és així que es va concebre, diria jo, el Gran Parc. Amb una nova forma urbana, que era totalment innovadora a Bordeus en els anys 70, que es va veure a França i també a Espanya. Amb nous processos constructius per construir ràpid. Aquí veiem, per exemple, com ja s'estan fent carrils per a grues per a construir ràpidament el conjunt d'aquests edificis. I es construïa així, en menys de 10 anys, 3.000 habitatges en aquest barri. La idea també d'aquestes construccions era oferir també als seus residents construccions amb tot el confort que no es trobava necessàriament en altres indrets en aquella època. És a dir, que en aquests edificis teníem una calefacció central, teníem lavabos a l'interior i un ascensor. És a dir, que veritablement es tractava d'una nova qualitat pels habitants d'aquest tipus de barri. Doncs bé, ens vàrem plantejar la pregunta ja fa uns anys. Hem d'enderrocar o hem de rehabilitar? I era una veritable qüestió, era un veritable dilema, perquè sabeu que França, actualment, des de fa més de 20 anys, tenim un programa de renovació urbana que ha estat iniciat per l'Estat, que s'anomena el DORU, i que doncs, atorga finançament per tal de poder enderrocar i reconstruir els barris. És a dir, reconstruir sovint, no necessàriament habitatge social, sinó fixar la població a través d'habitatges privats.
l'accés social a la propietat privada. Els habitatges de protecció oficial, doncs, dels ocupants. I, per tant, es planteja la qüestió cada vegada. Enderroquem o conservem i rehabilitem? Aquest és el dilema al qual ens enfrontàvem. Aquests tres edificis que us ensenyo estaven destinats a ser enderrocats al començament. I el meu predecessor, l'antic director general, va voler conservar aquests tres edificis perquè hi havia una densitat que ja no trobaríem actualment si enderroquéssim aquests tres edificis. Cal dir que els plans locals d'urbanisme a França i especialment els de les ciutats o els de metròpolis com Reus, quan reconstruïm, doncs no podem anar més enllà de R+15. S'haurien fet, doncs, edificis de 4 o 5 plantes màxim i haguéssim perdut moltíssims habitatges i hagués calgut, doncs, construir molt més espai natural a d'altres indrets per construir tants habitatges, perquè aquí parlem de més de 500 habitatges. Aleshores, vull donar les gràcies al Josep Maria, al José Maria, que ha parlat just abans de mi, per haver introduït el terme regeneració, perquè també és aquest el terme que nosaltres hem triat per rehabilitar aquest espai. I es tracta molt més d'una rehabilitació. És per això que també hem triat el terme regeneració, perquè a mi em sembla que quan intervenim de manera tan massiva sobre aquests edificis, oferim molt més que una senzilla rehabilitació tècnica. Ho veureu. Oferim confort, oferim vistes, oferim espai i, per tant, oferim una altra dimensió social per a aquests edificis. La regeneració per a nosaltres el que fa és recarregar l'edifici per les tres propers anys, tot dient-nos que durant 30 anys ja no ens hauríem de plantejar la pregunta si cal enderrocar o no. Des del nostre punt de vista, hem recarregat tant aquests edificis de valor, hem donat aquests edificis tant de valor que els hem transformat completament. Hem transformat completament la vida dels habitants d'aquest barri. Els responsables de l'obra que van intervenir, com ho ha dit l'Anna a la seva presentació, és doncs, l'Hecaton i Bassal Druot i Utin. I és l'Hecaton Bassal, els arquitectes més famosos, que és un estudi d'arquitectura a França i que des de ja fa 30 anys han estat treballant sobre el fet d'evitar l'enderrocament. Ells consideren que podem conservar els edificis i, per tant, regenerar-los com s'ha fet en el cas de la GHI i trobar-los nous atributs que no necessàriament hagin de costar més cars al final si veritablement prenem una inversió a llarg termini. Des del punt de vista del finançament, al final de la meva intervenció us indicaré què significa això del finançament a llarg termini. Per començar, la idea era poder estendre, ampliar els habitatges cap a l'exterior. Tenim uns baixos molt clàssics, Tenim uns habitatges molt clàssics, que també teniu a Espanya, a tot arreu els tenim a Europa, amb 15 plantes, sovint molt poques obertures a l'exterior, poques finestres. Alguns en aquella època tenien uns miradors dins de l'edifici que permetien una miqueta sortir cap a l'exterior. Però el desig era poder oferir a tots els habitatges un espai exterior, de manera que no necessitis baixar de l'edifici per poder respirar aire fresc. I això és el que hem fet en aquests edificis. Per començar, hem fet un testimoni, ja el veieu aquí. Aquest és un habitatge pilot, un habitatge testimoni que vam construir a l'escala de 1 a 1, aquesta extensió, perquè calia també convèncer, calia convèncer alhora la població i convèncer també els finançadors, que això implicaria una plusvàlua. I quan ho veiem, de fet, ens adonem que veritablement ofereix molts avantatges que beneficien cada resident un cop la transformació ha estat efectuada. De manera que en aquest habitatge
pilot hem col·locat tot, l'hem sotmès a tot un seguit de proves per demostrar aquesta plusvàlua i com aquests treballs funcionarien, perquè no vàrem rellotjar a ningú. Tots els treballs es varen fer amb els habitants visquent-hi dins. I vàrem convidar els diferents habitants per fer de testimoni i intercanviar amb nosaltres i veure de quina manera tot això es transformaria a poc. I també els vàrem portar en un viatge d'estudis d'alguns residents per ensenyar-los el que ja havia estat fet per part dels arquitectes a París, en una torre anomenada la Torre Valeprêt, que és una torre que va ser completament transformada, com també està transformat el GHI. I així els fèiem saber el que tindrien abans i el que tindrien després. Ens varen portar, varen fer també algunes reunions per mostrar-los quins serien els desafiaments d'aquesta rehabilitació. I les obres es varen desenvolupar en tres etapes. Primer, una etapa d'extensió, és a dir, que varen col·locar les rajoles amb les baranes i els pals i ho varen pujar així en 15 nivells. Varen construir un nou edifici contra l'antic edifici. Posteriorment, varen arribar per modificar les façanes, les antigues façanes, i varen col·locar les antigues finestres i la part que està sota la finestra, que es diu l'ampit de la finestra, perquè fossin doncs, substituïts per grans vidres i aquests grans vitralls. I els vàrem col·locar en tots els habitatges, tot amb els residents visquent-hi. Per això vàrem col·locar aquestes barades provisionals per evitar doncs, que els habitants anessin a la nova part. És a dir, aquests grans finestrals. I la tercera part, que és l'acabat i les extensions, amb la col·locació de cortines tèrmiques interiors i exteriors, perquè segurament sabreu que la metròpolis de Bordeus, l'àrea metropolitana de Bordeus, és la més càlida de França actualment, des de fa uns anys ja, i es preveu tenir les temperatures més altes d'aquí fins l'any 2030, que continuen pujant. És a dir, que farà molta calor i cal pensar també en el confort durant l'estiu. I quan pensem en fer una rehabilitació pel confort de l'hivern, però el confort de l'estiu també és una qüestió nova per nosaltres a França, el confort durant l'estiu. I també col·loquem en aquell moment els tancaments, una mena d'envans lleugers, transparents, i no és una cosa pesada, com veureu, sinó que estan fets de plexiglàs modulat per tal que la qual cosa permet obrir completament aquest espai i de tancar-lo i tenir un espai bioclimàtic. I la funció d'aquest afegit en l'antic edifici proporciona serveis. És a dir, no hem aïllat la part d'aquest edifici amb un espai complementari, sinó que ho hem fet a l'altra banda. A l'altra banda sí, però aquesta banda d'aquí per nosaltres ho considerem com una cosa aïllant. L'aïllament es dona perquè tenim aquest espai bioclimàtic que serveix per gerir les transicions entre l'espai interior i l'espai exterior. Veig aquí com ho vàrem fer amb algunes fotografies. Com us deia anteriorment, primer vàrem construir una estructura aquí a la planta baixa que ens va permetre rebre les grans lloses dels balcons. Aquí tenim una part del jardí d'hivern que serà tancat i una part de balcó que està a l'exterior. I podeu veure a la imatge de la part inferior esquerra l'edifici que comencem a construir davant mateix de l'altre construït i el resultat que dona. Ho veurem també amb d'altres fotografies. Aquestes fotografies i aquests han estat fetes durant el procés de construcció i dels afegits. Aquí podeu veure el que us deia abans. Aquí tenim aquestes portes correderes que fan el jardí d'hivern. Estan fetes de plexiglàs ondulat. Aquí tenim les lloses que van arribant i cada vegada la llosa té la seva pròpia barana quan es col·loca en aquest emplaçament. També, evidentment, en aquesta rehabilitació hem volgut anar més enllà de la construcció d'aquests jardins d'hivern. També, d'alguna manera,
hem volgut ameliorar la qualitat de vida, ja es tracti des del punt de vista de la qualitat de l'aire o del paisatge o la introducció de nous ascensors exteriors panoràmics, que també s'ha vist en les presentacions anteriors. Ascensors exteriors que ens fa guanyar espai a l'interior, perquè clar, si col·loquem on hi havia l'ascensor original i l'establiment d'un cert nombre de locals per doncs, guardar els cotxets dels nens i les bicicletes i també els treballs pel que fa a les instal·lacions de dobles vidres i també doncs, de persianes elèctriques. Això, des del meu punt de vista, també és la gran qualitat d'aquest tipus de construcció. En els anys 60 i 70, la major part dels edificis estan atrevessats, la qual cosa ens permet tenir una ventilació fàcil d'aquests habitatges durant l'estiu, perquè es pot obrir d'una banda i de l'altra. Així doncs, hem afegit aïllament en aquesta part d'aquí, hem fet les instal·lacions elèctriques, la creació doncs, d'un safareig, d'una sala diguem d'aigües, sala de bany i també una seu addicional en aquests habitatges. Aquí podeu veure la vista panoràmica que tenim dels ascensors, des de l'ascensor i el, doncs, la part que es veu aquí a la part inferior d'aquesta realització. Es van crear 20 habitatges a la coberta. Habitatges que vàrem construir seguint l'exemple de Los Angeles. No sé si vosaltres ho coneixeu. Va haver un concurs d'arquitectes en els anys 50 als Estats Units que va permetre realitzar cases fetes de vidre, molt obertes a l'exterior. Hi ha uns quants arquitectes en aquell moment que varen fer aquest tipus d'habitatge a la coberta. I a la coberta, per tant, vàrem construir aquests habitatges de vidre, on normalment només trobem xemeneies, per tal d'oferir també aquests llogaters nous tipus d'habitatges amb una vista absolutament increïble de tota la ciutat de Bordeus. Així és com l'edifici era fa tan sols 5 o 6 anys i després de la rehabilitació aquest és l'aspecte que presenta. Mireu l'aspecte que presenta després de la rehabilitació. Amb poques xifres. Pot semblar costós, però actualment hem invertit aproximadament 66.000 euros per habitatge i el cost total de l'operació serà de 35 milions d'euros amb un repartiment entre els diferents finançadors, Europa, la regió de Bordeaux-Aquitaine, l'àrea metropolitana de Bordeus, els fons propis d'Aquitanis, etc. Doncs, allà la gent s'instal·la i això és el que tenim actualment, amb un cert nombre de fotografies. El que m'agradaria deixar-vos abans d'acabar aquest capítol és que us voldria fer veure també un vídeo, que us permetrà veure el conjunt de les transformacions. Com ho ha dit l'Anna al començament, l'Anna Font, hem doncs, guanyat el premi Mies van der Rohe, que ens va venir a buscar fa 12 anys a Barcelona. Molt bé, ara, si és possible, Anna, m'agradaria ensenyar el vídeo. Perfecte. Ara mateix comparteixo amb totes les persones participants d'aquesta sessió el vídeo que ens ha facilitat Jean-Luc. Si deixeu de compartir, compartiré jo la pantalla. Gràcies, Jean-Luc. Moltíssimes gràcies. Comparteixo el vídeo, després parlem. We'll be right back.
Perfecte. Moltíssimes gràcies, Jean-Luc. Una exposició superinteressant, un vídeo xulíssim. Em quedo amb l'aposta per la innovació i la valentia en el plantejament d'aquesta intervenció, per cert, molt alineada amb tot el que s'està plantejant des de la Comissió Europea en quant a la introducció de la prefabricació, l'accessibilitat, l'eficiència energètica, amb el que s'aconsegueix transformar uns habitatges preexistents amb moltes deficiències en habitatges més confortables, més accessibles, més saludables i més eficients energèticament. Crec que s'han plantejat temes molt interessants, com la reivindicació de la regeneració urbana, el tema de més actualitat que mai, el tema de poder gaudir dintre de l'habitatge d'espais exteriors, que ara amb la pandèmia, amb el tema del Covid, hem vist que és un aspecte més necessari i importantíssim per la salut de les persones. I després també m'ha agradat molt l'atenció als veïns, el tema d'ajudar a fer-nos entendre als tècnics, a les administracions, amb l'esforç, no?, per dotar d'un habitatge pilot, per fer-los veure els resultats, que amb totes aquestes molèsties, el que aconseguirien, el viatge d'estudis. Crec que l'atenció als veïns també és un tema interessant que ha plantejat. I també hi ha un tema molt rellevant, que és el tema del confort a l'estiu. Parlem habitualment del fred, però amb el canvi climàtic i amb la contrada amb la que estan els nostres països, hem de començar a pensar que moltes vegades el confort vol dir el que ens plantejava el Jean-Luc, no? Per exemple, posar aquestes cortines, aquests mitjans, per evitar passar calor a l'estiu. Bé, no vull extendre'm més, evidentment, simplement us posava en comú amb vosaltres les meves reflexions i donem pas ja al debat, a resoldre les preguntes. En primer lloc, voldria fer una pregunta a Rodrigo, que és el primer ponent que hem tingut, i li volia demanar, ja ho ha parlat una mica a la seva exposició, però quins serien els factors claus que han fet possible aquesta intervenció de la rehabilitació de 328 habitatges de titularitat privada a banda del finançament? Doncs, per exemple, com que els veïns han hagut de cercar finançament addicional, contractar projectes, contractar constructors, prendre acords. Quin ha estat el paper de l'Ajuntament amb tot això i quin ha estat, per exemple, la importància de l'Ajuntament i dels tècnics, no?, que han participat? Rodrigo, sisplau. Començar amb una visió àmplia i sobretot amb el suport de professionals experts en aquesta matèria, no? L'equip, diguem, que des de la Diputació es va aportar per abordar el primer document de diagnosi i de causes, no?, va ser clau, no? Perquè en aquell primer moment, doncs, vam entrar a tots els edificis, vam fer les cartes, vam parlar amb tots els veïns, vam fer aquest approach, ens vam apropar moltíssim a la problemàtica i aquí va ser on la gent va fer confiança, no? Va fer confiança amb l'equip tècnic que estava treballant això i amb les administracions que ens vam posar des del primer moment a resoldre, diguem, la problemàtica, que evidentment era molt gran.
Molt bé. Moltes gràcies, Rodrigo. No sé si, José María, ¿quieres añadir algo en estos aspectos de cómo enfocamos la rehabilitación privada, de los aspectos clave, del papel de las administraciones? No sé si me oye, José María. Bueno, ara no, em sembla que l'hem perdut. Coses del directe, continuarem i donarem pas a la segona pregunta. Hi ha moltes preguntes pel Jean-Luc. Ens pregunten una cosa que també començaràs tu, Rodrigo, i després donarem pas al Jean-Luc. Ens diuen, bueno, des de la Comissió Europea, a través de l'European Green Deal, de la Renovation Wave, s'està impulsant molt el tema de la rehabilitació, la prefabricació, l'eficiència energètica, els barris positius energèticament. I aleshores ens pregunten si penseu que l'experiència de Bordeus, bueno, de Bordeus en el sentit d'aquest model d'incorporar temes que tenen a veure amb la prefabricació i tot el que ens ha explicat, podria ser replicable en polígons d'habitatge que tenim en els nostres municipis? I després ens pregunten també una altra cosa. Ha generat com bastant interès el tema de la disjuntiva que va tenir Bordeus de si rehabilitar o enderrocar i construir de nou. Si vosaltres, en els vostres municipis, ho pregunten tant per tu, Rodrigo, com amb el Josep Maria, el José Maria, si us heu trobat amb aquesta disjuntiva, no?, de decidir si és més fàcil enderrocar o es prefereix rehabilitar. Rodrigo, quan vulguis. Començo. Doncs amb la última pregunta, evidentment nosaltres no ens hem trobat amb aquesta disjuntiva perquè l'Ajuntament de Martorell no té part propi d'habitatge, diguem, amb quantitats com per trobar-nos amb aquesta posició. El parc públic d'habitatge de Martorell bàsicament és per públic d'altres administracions, provinent d'actuacions d'altres administracions. No? Respecte a si actuacions com aquesta que hem vist de Bordeus és replicable en el cas de Catalunya o en el cas de Martorell, penso que sí que és replicable, però també és veritat que en el nostre, diguem, context normatiu és molt complexa plantejar segons quines ampliacions o actuacions que suposin ocupació de sol exterior o al públic. No? En el cas nostre, per exemple, de Martorell, per poder fer els nuclis d'ascensors d'aquesta primera etapa d'intervenció que us he explicat, vam haver de fer una modificació puntual de pla general per habilitar i, clar, al final acabes diguem, trobant la complexitat. No? En el cas nostre vam fer aquests ascensors i en una de les fases del barri de Buenos Aires vam fer nous balcons que no existien i els veïns realment van tenir un impacte molt positiu el fet de tenir un espai exterior més enllà de la supressió de barreres arquitectòniques. No? Per tant, sí que és replicable. No sé si realment caldria adequar els mecanismes, diguem, perquè això fos àgil, no? Que no sigui un tema que es cronifiqui i que no es confongui com un intent d'especulació o d'increment d'aprofitaments, etc., que acaba, diguem, desvirtuant el focus de les actuacions com aquesta, que són tan interessants. No? Molt bé. Tenim ja el José María, que havia perdut la connexió un moment. José María, teníamos varias preguntas para ti. Te las vuelvo a enunciar porque no sé si me has podido escuchar antes cuando te las formulaba. No te escuchaba. Pero, bueno, no te preocupes. Mira, la primera consulta que hacían se refería ¿cuáles son, cuando habla, por ejemplo, la experiencia que nos ha presentado Rodrigo de Martorell, eran unas actuaciones de rehabilitación sobre el parque privado y entonces nos preguntaban cuáles han sido los factores clave y cuál es el papel de las administraciones y de los técnicos para conseguir que realmente el proceso rehabilitador pueda salir adelante, ¿no? Esta era la primera pregunta que nos formulaban. Bien, pues yo creo que es tremendamente importante el papel de los técnicos. Los técnicos han sido muy proactivos porque es una forma más de encontrar trabajo, de trabajar con las comunidades de propietarios de la mano de los administradores de fincas. Yo creo que en este caso los administradores de fincas y los técnicos
son muy importantes para convencer a los vecinos de que es una línea. Y luego lo fundamental, lo que ha pasado es que lo que mejor funciona es el boca a boca. O sea, cuando las primeras actuaciones de eficiencia energética y de aislamiento se han llevado a cabo, los propios vecinos que tienen esas primeras acciones son los prescriptores mayores, porque en el barrio lo cuentan, decir, oye, qué maravilla, esto funciona, esto es de verdad, ¿no? En las primeras actuaciones, además, yo creo que el nivel de ayuda era muy superior. Yo creo que ahora ya que hay una madurez, yo creo que las ayudas deberían de ser una palanca, ¿no? Y no deberían exceder del 40 al 50% las subvenciones a fondo perdido. Y lo que sí, trabajar más en la financiación. El proveer de financiación adecuada a las comunidades, ¿no? Que no tengan que hipotecar cada uno sus viviendas. Ahora yo creo que hay entidades financieras que a través de las empresas constructoras financian a las comunidades sin pedir la ingente cantidad de aseguramiento y de riesgos, ¿no? Entonces esa es una línea de trabajo muy interesante, la financiación de esas actuaciones. Pero es empezar. Cuando se empieza, el boca a boca funciona. Y fundamental, técnicos y administradores de fincas. Había una segunda pregunta que Rodrigo ya la ha contestado, que comentábamos que ha despertado mucho interés el comentario que ha hecho Jean-Luc, ¿no? De que rehabilitar o derribar y construir de nuevo, ¿no? Esta disyuntiva. Y nos preguntan a los participantes, las personas que están conectadas, si os habéis encontrado alguna vez vosotros en esta disyuntiva de si coger un edificio, derribarlo y hacerlo de nuevo o rehabilitar. ¿Y cuáles serían los factores que os han hecho o que os harían decantar en un sentido o en el otro? Yo llevo poco tiempo aquí, pero hemos tenido alguna experiencia, sobre todo esa disyuntiva donde más son en los cascos históricos, ¿no? Es donde realmente en edificios muy pequeños y donde realmente pues te puedes plantear la disyuntiva. Bueno, pues hay muchas cosas que hay que tener en cuenta. Por supuesto, la protección del patrimonio, yo creo que es un aspecto tremendamente importante, ¿no? Y entonces, siempre que se pueda, es un valor la protección del patrimonio. Lo que hay que medir muy bien, ¿no?, es el nivel de inversión que se hace, ¿no? A veces los proyectos no salen porque son inversiones muy elevadas, ¿no? Pues a veces vale más rehabilitar un edificio en un casco histórico, aunque sea de 3 plantas, sin ascensor. Porque, bueno, pues primero que sin ascensor, bueno, pues probablemente personas, no es accesibilidad universal, no podrán ir personas mayores, pero no pasa nada porque hay determinados edificios, por ejemplo, que están reservados a jóvenes o a personas que no tienen ningún problema de accesibilidad para vivir en un edificio sin ascensor. Yo vivo en un edificio de 1905 sin ascensor, o sea, con ascensor, y subo andando a mi casa todos los días, o sea, pues porque puedo. Probablemente el día que no pueda, pues evidentemente subiré. Entonces, yo creo que son planteamientos, yo creo que no es la disyuntiva, hay que ver cada caso, y yo creo que la rehabilitación es un valor. Después nos preguntaban otra cosa, que ahora que la Comisión Europea, ¿no?, a través del Pacto Verde Europeo, de la ola de renovaciones, está impulsando mucho el tema de la prefabricación, la eficiencia energética, los barrios positivos energéticamente. Nos preguntan si pensáis que el modelo que ha expuesto Jean-Luc de Burdeos, con la prefabricación, todo esto que nos ha comentado, dicen si sería un modelo que se podría aplicar en el contexto catalán y español, ¿no? Nos preguntan las personas oyentes, las participantes. Yo creo que en nuevas actuaciones y en suelos expeditos y nuevas actuaciones, por supuesto que es. Yo creo que la industrialización del sector de la construcción tiene que ser uno de los objetivos. Si queremos aumentar la calidad, reducir los costes, aumentar el confort y reducir los plazos, ¿no? Entonces yo creo que para grandes actuaciones, pero lo mismo hace falta para prefabricar una cierta escala. Para la rehabilitación, nosotros en un barrio en rehabilitación nos estábamos planteando, incluso a la hora de rehabilitar las fachadas, el hacer la prefabricación de los elementos de fachada ventilada, y es muy complicado porque te das, los primeros que hemos verificado, pues es que las ventanas no están alineadas, no bien, o sea, en un edificio nuevo es muy fácil prefabricar, en una rehabilitación la complejidad
yo creo que es diferente porque aunque parece que todos los edificios son iguales, luego no son iguales. Sí, es cierto esto. Más a veces se ha construido de una manera muy rápida y no todas las ventanas miden lo mismo y todas estas cosas nos las encontramos a menudo, ¿verdad? Yo le quería preguntar ara, le volia preguntar al Jean-Luc, quin balanç fan d'aquesta experiència? Tornaria a iniciar aquest procés? Com ho han viscut? Pensen que seria transferible a altres contextos diferents del francès, no? Per exemple, a l'espanyol, una experiència similar? I gràcies, Anna, per aquesta pregunta. Mireu, jo penso que, evidentment, reconstruir o reiniciar l'experiència pot semblar costós, és veritat. Sempre, tots i totes, tot el temps que actuem com a gestors de l'habitatge, tenim el pensament de dir que la rehabilitació és més costosa que la reconstrucció. Ara bé, nosaltres aquesta qüestió la vàrem abordar d'una manera completament diferent. I això ho veieu en la població francesa, que puja cada vegada més. Tenim la sensació, a França, d'una sensació de la importància de l'ecologia, un sentiment ecològic cada vegada més important. I ens adonem que, efectivament, quan pensem en l'economia i en l'urbanisme, per nosaltres a França és una qüestió fonamental. Bordeus ha canviat d'alcalde. Ara tenim un alcalde ecologista. I aquest alcalde ecologista desitja, com tots els alcaldes i alcaldesses ecologistes de França, evitar l'enderrocament, evitar doncs, que pugi el balanç de carboni i evitar una empremta doncs, ecològica forta i la transferència de persones d'un lloc a l'altre, volem que la gent s'arreli al seu territori i també l'utilització del sòl per finalitats urbanístiques. Es tracta de reconstruir la ciutat sobre la ciutat ja construïda, tot conservant els atributs, efectivament, no sempre massa bons a nivell tecnològic, com diu José María, en relació a les dimensions de les finestres, però ens podem adaptar quan venim a afegir i, com dic, recarregar l'edifici d'un valor nou. Es tracta d'això i podem passar més enllà, podem superar els problemes tècnics que hagin pogut tenir durant anys. I per nosaltres, i aquesta és collita pròpia, és la meva convicció personal molt forta. Cada vegada tindrem menys enderrocaments. Cada vegada tindrem menys enderrocaments. A França hi ha tot un moviment actualment que comença a fer molt de soroll que diu, abans d'enderrocar, jo penso que ens hem de plantejar la pregunta. No podríem utilitzar aquest edifici per convertir-lo en una altra cosa? Passar, per exemple, d'oficines a habitatge o d'habitatge amb habitatge, doncs tot arreglant l'edifici. Hi ha moltes qüestions i jo, personalment, estic profundament convençut del fet que tindrem ben aviat la prohibició d'enderrocar, perquè costa massa. No tenim els pressupostos necessaris nosaltres a França per poder enderrocar i reconstruir, consumir espais naturals i tenir un impacte social que és molt fort quan reallotgem. Si haguéssim de reallotjar aquestes 730 persones, això doncs, tindria un efecte sobre tota la resta de Bordeus. I això doncs, distorbaria les seves xarxes d'amics, les seves xarxes de familiars, etc. És una veritable qüestió social i urbana per nosaltres. I no es pot associar una de l'altra. Sí, sí. Molt interessant aquesta reflexió, prenent en compte també el factor del consum de sòl, no? I el factor de la nova construcció, que també té una empremta amb tot el tema de les emissions de CO2 i sobretot l'impacte de reallotjar sobre les persones, les famílies, que a vegades trenquen els seus llaços socials. No? Una altra pregunta que ens fan és en relació, que us voldria preguntar a tots, de la importància del canvi d'escala, que era una mica la temàtica d'avui, i és un tema que ha anat apareixent de manera recurrent. Parlem de la seva necessitat, però ens pregunten
com cal fer-ho perquè aquest canvi d'escala, no?, es pugui motivar i es pugui donar, no?, per aconseguir passar d'aquestes intervencions més petitones a intervencions més com les que ens heu plantejat vosaltres avui. Dono la paraula per ordre primer al Rodrigo, després al José María i finalment al Jean-Luc. Rodrigo, quan vulguis. Molt bé, doncs el tema de l'escala, clar, depèn de què és el promotor, està claríssim. Quan són administracions, consorcis o empreses públiques que tenen, diguem, patrimoni públic per rehabilitar, el canvi d'escala diguem, obeeix al que parlàvem abans, a canviar el xip de la rehabilitació a la regeneració, entendre que una actuació d'una escala més gran té un impacte molt més important a l'àmbit on estàs intervenint. Per tant, això és un tema pràcticament de prioritat política, de decidir a on es posen els diners i en quin tempo es posen els diners perquè la teva acció de regeneració urbana tingui un impacte i faci una resposta més eficient i ràpida a la problemàtica que estàs detectant. És més difícil el tema del canvi d'escala quan estàs parlant de promocions privades. Quan parles de promocions privades que no siguin grans diguem, fons d'inversió, sinó que siguin de particulars, comunitats de propietaris, aquí sí que no es tracta només de que des de l'administració s'entengui que és convenient fer-ho, sinó que a més posis els mecanismes que indueixin això. Nosaltres, en el cas nostre, vam tenir clar que per aconseguir els fons que donàvem des de l'Ajuntament havia de passar aquest canvi d'escala. O sigui, vam forçar a que la gent que volgués la nostra participació es posés d'acord, en comú, i que optessin per fer aquesta intervenció simultàniament. Llavors, per tant, tu has de buscar mecanismes que serveixin com a palanca per aquest canvi d'escala, per incentivar aquest canvi d'escala. Si no, és molt difícil que la gent, diguem, per simpatia es posin d'acord i que abordin aquest canvi d'escala al mateix moment i al mateix lloc. No? Rodrigo, abans de donar la paraula als altres participants perquè contestin aquesta mateixa pregunta, ens diuen alguna cosa que jo crec que tu ens pots afegir bastant i el José María segurament també. Per exemple, ens diuen, i t'ho pregunto perquè sé que, per exemple, amb el tema dels ascensors i tal, potser te n'has trobat, el tema de l'urbanisme. No? Diuen que, per exemple, si volguéssim fer actuacions com la que ha comentat el Jean-Luc de fer créixer, no?, l'edifici per l'exterior o, en el teu cas, que ens has posat fotografies que anaven als ascensors per l'exterior, no? Doncs possiblement s'ha de tenir en compte, no?, com es gestiona tot aquest tema. Ens ho pots explicar una mica? Em pots donar resposta a aquesta consulta? Sí, clar. Vull dir, sempre estem a expenses dels paràmetres urbanístics que preveu cada clau, cada solar. No? En el cas nostre vam haver de fer aquestes modificacions que a més afectaven zones verdes, vialitat, i vam fer una modificació de tot el barri de Buenos Aires. Tornem a parlar de l'escala. Si tu finca per finca és molt difícil que puguis donar resposta amb aquestes compensacions de sistemes urbans. No? I això ho hem fet aquí a Buenos Aires i ens hem trobat en altres barris de Martorell on el mateix, diguem, on tenim aquest mateix problema. Sé que posteriorment a les nostres actuacions, el reglament de la llei d'urbanisme permet puntualment algun cas com aquest, diguem, perquè, bueno, vinculat a que s'escrigui el no reconeixement d'aquest major volum o aquest major aprofitament, però sempre o quasi sempre has de fer una feina prèvia de detectar, diguem, quines són les limitacions urbanístiques. També ens hem trobat, nosaltres, per exemple, abans de fer això, comprovem que no es puguin fer aquestes intervencions des de l'interior dels habitatges. I acabem fent una feina, diguem, cas per cas, finca per finca, escala per escala, verificant si per dintre es pot redefinir aquest nucli d'escales per encabir l'ascensor o no. I això ho hem fet nosaltres i ho fa també Atixa en part del seu parc d'habitatge. No? Però, efectivament, és una limitació, i més si penses en tema d'ampliar façanes o ampliar volum, no? Això encara seria d'un abast més gran, però bueno, s'ha de superar. Molt bé, José María, doy paso para responder estas dos preguntas. Una, ¿cómo nos afecta el urbanismo, no? Y para temas de regeneración urbana, de por ejemplo, lo que comentaba Jean-Luc, no? De ampliar un poco la medida de las viviendas, de colocar ascensores por el exterior.
¿Cómo lo resolvéis vosotros para que esto no sea una traba y no impida tirar adelante la actuación? Y en segundo caso, el tema que nos planteaban también de cómo impulsamos en nuestro territorio, en Cataluña, en España, el tema del cambio de escala, de ir a actuaciones mayores y, por ejemplo, como la semana pasada nos planteaban desde Sestao, ¿no?, un district heating, fomentando desde la administración, que también había parque público y privado en este district heating, ¿no? ¿Cómo potenciamos desde la administración actuaciones mayores que superen de escalera en escalera, de edificio en edificio, para ir a intervenciones de mayor escala, ¿no? Cuando quieras, José María. Bien, lo veo retomando un poco la pregunta antes de la rehabilitación, se me olvidó decir que evidentemente el debate de rehabilitación o nueva demolición y nueva construcción hay que verlo siempre desde cuatro ópticas, desde la óptica técnica, la óptica económica, la óptica medioambiental y la óptica social. Y entonces, balanceando las cuatro visiones es cuando se puede tomar. Nunca jamás tomar una decisión solo por motivos económicos, o solo por motivos sociales o solo por motivos medioambientales, ¿no? Entonces, eso es lo fundamental. Respecto a la en la regeneración urbana, el urbanismo evidentemente es importantísimo, ¿no? Entonces, en todos los barrios sindicales, por ejemplo, construidos en los años 50, evidentemente hay edificios de cuatro plantas, todos sin ascensor. Sin ascensor y con dificultades de meterlos en el interior. El Ayuntamiento de Zaragoza lo ha resuelto con una modificación de plan general donde permite, sin que compute edificabilidad, el sacar los ascensores por el exterior, ¿no?, y ocupando incluso vía pública, no solo espacio privado, sino vía pública. Y eso se ha resuelto de manera satisfactoria y me parece un tema importantísimo. El otro debate también, que además en Francia yo creo que lo han hecho bastante bien, el de ampliación de las pequeñas superficies de las viviendas, pues poniendo una nueva piel con galerías o con incluso ocupando vía pública para ampliar esas viviendas y máxime con esta especie de terrazas, galerías, invernaderos que están necesarias en este tiempo de pandemia, pues me parece que también en Zaragoza lo estamos planteando y me parece básico y las ciudades que tengan esa limitación deberían eliminarla. Y respecto al cambio de escala, ¿no?, el cambio de escala yo creo que no solo debe ser en el sector público o del parque público, sino nosotros estamos planteando el plan de el cambio de escala en el sector privado. Vamos a ver, nosotros estamos ahora con un proyecto piloto de uno de estos barrios sindicales que tiene 1.530 viviendas, ¿no?, bastante grande, viviendas privadas, todo de edificios donde se había empezado a hacer edificio a edificio. Entonces, ¿qué es lo que estamos planteando? Planteando una rehabilitación global. ¿Y qué es lo que queremos el Zaragoza Vivienda quiere ser? Es el gran gestor, es decir, en vez de que la iniciativa parta de pequeñas comunidades que van haciéndolo, hemos hecho con una alianza de una serie de empresas que están en el entorno de Zaragoza, de economía circular, pues estamos trabajando en cuál es el mejor, como son edificios casi iguales, que se repiten muchísimo, estamos viendo cuál es el modelo más efectivo desde el punto de vista tanto medioambiental como económico, ¿no? Porque evidentemente, si tú haces la rehabilitación de un edificio con una escalera, con un ascensor, tiene un coste. Si tú pones 100 ascensores y en vez de rehabilitar 10 viviendas, rehabilitas 100 o rehabilitas 1.500, el coste baja mucho, tienes economías de escala. Entonces, ¿cómo poner de acuerdo a toda la gente? Pues yo creo que estamos trabajando en esto. Primero, que nosotros seamos los gestores que impulsemos los proyectos, no quiere decir que nosotros vayamos a pagar las actuaciones, no. El esfuerzo tiene que ser de los particulares. La administración, como he dicho, tiene que ser la palanca donde con unas subvenciones implique y dé una pequeña ayuda para iniciar la acción. Y luego, sobre todo, con el tema de la financiación. Pero si eso unes con que la administración dice, bueno, si todos os sumáis a este proyecto, la administración va a asumir, por ejemplo, la regeneración del espacio urbano y nos comprometemos a regenerar lo que es la reurbanización siempre que haya el compromiso conjunto de que los edificios se sumen a esta ola de renovación. Y si además esto lo sumas con lo que estamos queriendo hacer, un district heating, decir, y vais a colocar elementos solares, paneles fotovoltaicos o con acumulación estacional en vuestros edificios para hacer un barrio solar conjunto,
Pues yo creo que la gente se sumará. Lo que hay que ver es cuantificar muy bien qué es lo que van a tener que aportar, por cuánto tiempo, qué beneficios y monetizar estos beneficios y que la administración o la empresa pública en este caso sea el gran gestor de la rehabilitación, no el único. Entonces hay que ponerles el caramelo para que se sumen a esta ola. Evidentemente hace falta mucha participación y mucha gobernanza para que tenga éxito. Y esto, pues ahora avalado por si logramos además... porque es un proyecto que se encardina perfectamente dentro de los proyectos europeos, bueno, pues yo creo que puede llegar a tener éxito. No es fácil, pero hay que iniciar. Como he dicho, hay que pasar a la acción. Y antes de dar paso a Jean-Luc, que le preguntaremos también el tema de la escala, os pregunto una cosa a Rodrigo y a ti, que no ha salido en las conversaciones, que también deriva de la exposición de Burdeos, que hemos visto que creaban unas viviendas en el tejado, ¿no? En la cubierta. Esto en Barcelona hay alguna empresa privada que ha hablado de para ayudar a fomentarla, a pagar la rehabilitación, utilizarla si evidentemente la normativa urbanística lo permite, hacer una remonta, ¿no? Y crear nuevas viviendas en el tejado. ¿Cómo lo veis? ¿Lo veis una oportunidad? ¿Le veis interés? ¿Queréis comentar alguna cosa sobre este punto? José María, empezamos por ti, después le damos la palabra a Rodrigo y después a Jean-Luc. Este es uno de los debates que además surgen, sobre todo en los ámbitos universitarios, siempre cuando se propone regeneración urbana, proponen esas ideas, pero chocan, por lo menos aquí en Zaragoza, de lleno con la normativa. O sea, el incrementar la edificabilidad pues supone de una zona a un sector, supone nuevas cesiones, supone es complejo. Yo creo que se puede resolver de otras formas. Se puede resolver, pues, no dentro del propio edificio. Sobre todo, claro, eso es una cosa que va muy bien cuando tú en tu edificio tienes edificabilidad, que en algunos casos en Zaragoza se ha hecho, pues que tiene edificabilidad y los cuatro o cinco vecinos se ponen de acuerdo en, oye, vamos a construir una vivienda, la vendemos y con esto arreglamos el edificio, funciona. Pero cuando se habla de una escala grande, yo creo que no hay que ir a ese modelo en escala grande. Sí que se puede, nosotros nos estamos planteando en este barrio, en algunas parcelas que hay, que nos permitan, en suelos amplios y que no, construir un edificio para, con la venta de ese edificio, ayudar sobre todo a las personas más vulnerables. En todo este sector, evidentemente, hay personas muy vulnerables que igual no se pueden sumar a esta ola. Entonces, sí que el complementar todo el proyecto con la promoción de algo para que vender a nuevos propietarios, pero con régimen finalista, que sea ayudar a las personas más vulnerables, yo lo veo bien. Pero como cuestión generalizada, yo creo que no es el modelo. Choca con muchos problemas urbanísticos. Tienes el micrófono apagado, Ana. Estic silenciada. Rodrigo, quan vulguis. No et sentim molt bé ara. Ara sí, perfecte. O tots els propietaris, diguem, les diferents finques puguin, diguem, analitzar quin és el valor, els valors que tenen d'aprofitament per esgotar i per concretar o per aprofitar directament els elements comuns que tenen. Jo penso que pot ser una via complementària per fer viables moltes operacions de rehabilitació, no? Tant per detectar els aprofitaments que no estan esgotats en una illa o en un edifici i poder-los concretar, com per fins i tot reutilitzar cobertes o espais comunitaris per tenir sistemes de captació solar, sistemes de producció d'energia i que això, diguem, doncs es pugui, diguem, revertir amb el mateix patrimoni. Aquí la dificultat és tornar a ser la gestió d'això, no? O sigui, aprofitaments compartits de diferent gent que has d'intentar, doncs després redistribuir, no? I jo penso que sí que és complexa, però no per això s'ha de deixar d'intentar, no? Perquè realment cada cop més els models urbans van cap a actuacions dintre de la ciutat consolidada, no cap a eixamples de ciutats. Amb aquest, tot el que fem, des de la industrialització a les intervencions, diguem, en matèria energètica, hauran d'estar pensades, o sobretot pensades, en una intervenció amb el patrimoni construït, que és complexa i que té limitacions, no? Per això jo penso que és un camí per anar explorant i anar identificant en cada cas què és
millor o que és pitjor, no? Gràcies, Rodrigo. Jean-Luc, te vamos a dar la paraula ara a tu, a Jean-Luc. Teníem diversos temes que ens pregunten adreçats a tu. Un tema molt puntual, i te'l dic abans perquè així la gent es queda més tranquil·la, pregunten si els habitatges són de lloguer i són de titularitat pública, el cas que ens has explicat. I després et volia preguntar el balanç tot de tot el que hem parlat, del tema de l'escala, com penses que es pot impulsar el fet de treballar amb actuacions com la vostra, no? De 530 habitatges. I sobretot també em pregunten com ho heu fet, no? Per seleccionar els blocs amb els que actueu, perquè suposo que en teniu bo, com prioritzeu, com feu aquesta tria? Quan vulguis, Jean-Luc. Merci. Oui, tout d'abord, donc, ce sont bien des logements. A veure, sí, són habitatges de lloguer, per respondre a la primera pregunta. Ja no tenen el nivell d'ingressos d'un habitatge de protecció oficial, però, Però abans voldria reaccionar al que ha dit en José María, pel que fa a la part dels habitatges sobre la coberta. En el nostre cas, són habitatges rehabilitats, regenerats. I aquests 8 habitatges tenen un gran recorregut residencial. És a dir, que oferim a l'interior del parc de protecció oficial un parc residencial. És a dir, que quan les persones entren en el món de protecció governamental, pensen en el GEAQI, que no, en un edifici que no té els seus atributs. I potser d'aquí uns anys accedirà a un habitatge del GEAQI i tant regenerat i estarà molt content, el confort que això implica. Potser aleshores, en un moment donat, accedirà, anava a dir, a l'habitatge sobre la coberta, que és un habitatge tractat com un habitatge individual, on ja no tenim en absolut el soroll de la ciutat, perquè estem a la 6a planta. I, per tant, tenim una vista espectacular de tota la ciutat. I hi ha un habitatge individual, una casa individual. És a dir, que aquí l'habitatge juga un paper diferent. Nosaltres, a la ciutat, cada vegada pensem que tenim una implicació sobre la cultura urbana amb aquests habitatges a la coberta. Hem col·locat, en aquest cas, uns habitatges a la coberta, però hi ha altres coses que es podrien inventar. No podem aturar-nos aquí. Hi ha moltíssimes coses que s'han de fer amb les cobertes. Ara bé, pel que fa a la promoció, com poder aconseguir assolir canviar d'escala? El canvi d'escala. Per començar, se'm formulava la pregunta de la tria. Com és que hem triat aquests edificis? En aquests edificis del Gran Parc, aquests 3 edificis havien estat ja, doncs, afectats. Estaven afectats, havien de ser enderrocats. I quan vàrem arribar, nosaltres, quan el nou alcalde va arribar, va dir no, aquests edificis no poden estar afectats, s'han de regenerar. I hem triat, bàsicament, els habitatges que ja no tenien cap futur, per demostrar que tenien la possibilitat de fer les coses d'una altra manera. Això sobre 630 habitatges. Però abans estàvem 2 organismes d'habitatges de protecció oficial a Saint-Nazaire, a França també, al costat de Nantes, on havíem dut a terme rehabilitacions com les que hem vist anteriorment a París. Sempre ja havíem sotmès a prova una miqueta el model a gran escala. Eren 40 habitatges. 40 habitatges que vam rehabilitar amb una torre a Saint-Nazaire, a París, eren 90 els habitatges. I aquí eren 530. I en un moment donat vàrem haver d'utilitzar això com a mostra, per a demostrar, per poder presentar-nos davant dels polítics. I vàrem estar recolzats financerament, específicament per l'àrea metropolitana de Bordeus, que va subvencionar una miqueta més aquesta experiència que no pas la rehabilitació dels altres edificis. Com us dic, pot costar
costós, pot costar car al començament, però si ho mirem a llarg termini, com us deia, recarreguem l'habitatge amb 30 anys addicionals de vida i podem superar tots els problemes que s'ha esmentat anteriorment i que es relacionen amb el reallotjament, el cost de la demolició, els efectes sobre el medi ambient, etc. I també la disrupció en la vida familiar i de les amistats d'aquests habitants. A la regió d'Aquitània, a França, és veritat que a França encara els enderrocaments estan més subvencionats. Sí, les polítiques d'enderrocament encara estan més subvencionades a França que les de regeneració, de rehabilitació. Nosaltres volem demostrar que la rehabilitació té molts avantatges i que cal evitar continuar construint. També hi ha un grup de pressió política, un lobby a França al voltant de la qüestió dels promotors immobiliaris. Perquè a França pensem que, no sé si vosaltres teniu la mateixa situació a Espanya, que quan el sector de la construcció funciona, tota l'economia funciona i em sembla que Espanya és igual. I clar, hi ha molta pressió política perquè hi hagi moltes construccions, perquè aleshores això és un gran generador de llocs de treball i un gran motor econòmic. Doncs, i tanmateix, nosaltres considerem que hi ha una altra via alternativa, la de la regeneració, que és molt més virtuosa en el sentit, en aquest sentit, no pas la producció en massa que és el que s'afavoreix o s'ha afavorit fins ara. Molt bé, moltíssimes gràcies. Hem arribat a són les 12 en punt, hauríem d'acabar. El temps és molt important. No sé si donar-vos l'oportunitat, si teniu ganes de fer un missatge així final, però de tipus tuit, no? Si voleu, si us ve de gust, podeu acabar amb una frase i donem final ja a la jornada. Rodrigo, vols deixar-nos algun missatge, algun eslògan? Bueno, només dir adeu a tots i que la rehabilitació, evidentment, és el repte del futur i que aquí estem per explorar aquest camí conjuntament amb tots vosaltres. Gràcies, de veritat. José María. Yo diría, el tiempo apremia, hay que pasar a la acción. Muy bien. Jean-Luc. ¿Algún missatge, alguna cosa fluent de clau? Oui, sí, l'havia entès molt bé. Hem de ser ambiciosos. Hem de ser ambiciosos pel bé de les generacions futures. Molt bé. Moltes gràcies a tots els ponents. A Rodrigo, José María, Jean-Luc, moltes gràcies a tots els assistents. Gràcies a tots per compartir amb nosaltres la vostra experiència. Ens trobem dimecres vinent, dia 9, a la propera sessió, en la que parlarem dels reptes dels programes locals de rehabilitació amb representants polítics, amb una taula rodona formada per regidors i per alcaldes. Recordar-vos a tots que properament tindreu disponible l'enregistrament i les presentacions de la sessió d'avui, i si a l'igual que les dues sessions anteriors. Ha estat un veritable plaer poder compartir amb tots vosaltres aquesta jornada. M'encantaria seguir parlant, però hem de tancar i ens veiem la setmana que ve. Moltes gràcies. Gràcies a tots. Gràcies, Anna. Gràcies. Adéu. Adéu.